El Penedès és conegut sobretot per les seves vinyes. Ara bé, mireu, tenim rius, rierols, torrents. Estem concretament a la passera de Can Catassús, al municipi de Sant Sadurní d'Anoia. Això és tan sols una part del que s'anomena el Camí del Riu. Si voleu fer un trajecte preciós, bonic, coneixent el Penedès, us animem, us conhortem a pujar fins alt de tot, a Sant Quintí de Mediona, i anar baixant el tram del riu que arribaria després fins a Sant Pere de Riudevilles, fins a Torrelavit, passant per tota aquesta zona de Sant Sadurní, fins a sortir fora del municipi. Hi trobareu molins paperers, una flora fantàstica, moltes vinyes, cellers. Podreu anar a fer algun tast, si us ve de gust. Si més no, us conhortem a venir a visitar el Penedès, a conèixer el Camí del Riu i tot allò que l'envolta. Hi sereu molt benvinguts.